en la situació econòmica que estan visquent les famílies de Catarroja avui en dia, és inviable qualsevol pujada de l'aigua. En 2 anys s'han pujat un 5% la factura de l'aigua i nosaltres considerem que com a màxim s'ha de congelar. Congelar significa no pujar ni l'IPC, perquè el rendiment econòmic de les famílies de Catarroja està disminuint, moltes famílies estan totalment en l'atur, sense ocupació, i per tant no poden permetre cap pujada d'aigua. Bé, des del bloc Compromís ja vam dir que en principi en la comissió informativa anàvem a votar en contra per un motiu clar i evident que és fàcil. Mentre els salaris dels ciutadans van baixant i s'han reduït considerablement i a diferència d'anys enrere la població de Catarroja que hi ha en l'atur sense ocupació és molt més gran que anys enrere, nosaltres en 2 anys hem pujat un 5%, o es proposa pujar un 5% la tarifa o el preu de l'aigua. Considerem, igual que Esquerra Unida, que no hi ha que pujar res, que hi ha que congelar en tot cas els preus de l'aigua, i congelar significa no pujar ni l'IPC. Congelar significa simplement mantindre's en el preu. Per tant, tot el que sigui pujar és reduir la capacitat econòmica dels ciutadans i les ciutadanes de Catarroja, el servei no millora, continua igual, i per tant nosaltres anem a oposar-se a aquesta pujada. Considerem que l'aigua ha de tindre unes garanties, que l'aigua és necessària per a tot el món, per a tots els ciutadans, pobres, rics o rentes mitjanes, i per tant, aquest consum o aquest augment de preu pot suposar en unes famílies determinades entre 5, 6, 7 euros a l'any d'augment. Per tant, considerem que tot això és a valer i per tant no és justificable. I si l'empresa diu que no guanya diners, doncs mira vostè, avui dia no guanya diners pràcticament ningú. I la situació econòmica l'he d'afrontar tot el món. I per tant, si el que Barça vol fer el seu negoci, no serà amb el vot favorable del bloc Compromís. Bé, des de l'equip de govern ja vam comentar que l'altre dia a la comissió informativa de les propostes que ens havia passat a la companyia FEMASA. Nosaltres les havíem tombat de col perquè FEMASA demanava unes apujades per 2 anys següents de 6 punts més el 3 en l'IPC. Se plantaven un 9%. El que vam comentar i li vam demostrar en un informe és que a partir de l'any que ve ja entraven en beneficis, per tant l'únic que anem a acceptar que dins de la nostra idea és el més lògic i el més paregut a la realitat és un increment del 3% que és l'IPC que ha hagut en el 2010. I és l'únic que passa així a Reus, el 3%. Les tarifes no se van a pujar arreglo a lo que ells han dit. I els han comentat que en funció del nostre informe anirem revisades allà. I és el que passa a la ¿Votos a favor? ¿En contra?